Qualsevol semblança amb un poema, un pi de Formentor, és pura coincidència. El card de l'Arenal. Mon cor estima una herba més vea que la mata, més àrida que el cactus, més seca que el fenàs. Conserva dins ses puntes la set que deshidrata i lluita amb cada onada que ofega i que l'encerta com un insult mordaç. Cap guaita amb passes fulles colors de flors blavoses. No té gent d'aigua dolça que l'ompli de frescor. Més Déu, sembrar de platja ses tiges espinoses i li donar per trona les dunes arenoses, per font la salabror. Quan terra endins de l'ona n'aprèn la llum marina, no tresca per ses fulles l'eruga en processó. Tampoc li sona estern a la veu de la gavina i el cor marí s'hi eixuga cada ombra clandestina que l'unta de negror. Del llot d'aquesta terra s'espina se sustenta, transforma les copinyes en sorra a cops d'arrel. Té boira i té calitges i embats i sang calenta i quan ve eixeruga s'alçura i s'alimenta xuclant arena i fel. Herba sublim del poble en esella viva imatge, acull la prolegata de Tui i Thomas Cook. Per ells, sol no és natura, l'ignoren a la platja i el seu record, quan tornen, no és part d'un equipatge que els és massa feixuc. O sí, que quan fa fosca i sent venir d'en fora renous de xiringuito que freguen l'apogeu, llavors s'arrabaixina, s'encén de ràbia i plora, i el guiri que trontolla, rojant entre la flora, li senya foc al peu. Herbei, mon cor t'enveja, si encens la terra xuta, com a senyera pàtria jo brant el teu record. Ordint entre les dunes una defensa astuta, els calcetins en xancles els ho fas passar puta. O espina, endins i fort. Amunt, herba fitora, estigues esmolada i arrel on t'arreceris de vents i temporal, veuràs rompre tes fulles l'escuma de l'onada i que aquells que et trepitgin te duguin ben clavada. Record de l'Arenal.